El momento de ceder la palabra a las autoridades que nos han acompañado durante todo el transcurso de esta noche. En primer lugar, el presidente de la Comisión de Fiestas, Mare Déu de Loreto, Juan José García Pastor, nos dará la bienvenida a las fiestas patronales. Bona nit, senyors i senyores. En esperança i il·lusió, hem aplegat al començament de les nostres festes patronals del 2013. Bueno, com anaven dient, primer les festes patronals del 2013 i és un honor per a mi poder dirigir-me a tots vostès com a president de la Comissió de Festes Mare de Déu del Loreto. Per això, en primer que res, hem dirigit a les autoritats d'aquesta nit, nos acompanyen, per a donar-los les gràcies per a tota la seva col·laboració. Gràcies, senyor alcalde, i gràcies, senyor regidor de festes. Per supost, també, dono les gràcies a la parròquia de la Mar, a la cofradia de pescadors i a la policia local pel seu incondicional recolzament, i també a totes les penyes i carrers que col·laboren amb nosaltres. Al igual que la Creu Roja i a totes les empreses col·laboradores en la festa. Saludar també a totes les autoritats i representants dels altres festes, tant locals com de les poblacions veïnes, que esta nit han volgut estar amb nosaltres. Sense l'ajuda de totes aquestes persones i sense l'esforç de tots els que formem la Comissió de Festes, aplegar aquesta nit haguera sigut una tarea difícil. Als majorals i majoresses d'enguany, donar-vos l'enhorabona pel càrrec que a partir d'esta nit aneu a ostentar. Que disfruteu d'aquestes festes i que siguin inoblidables per a vosaltres. A vostès, amics i veïns, vull dir-los que aprofitem aquests dies per a ser feliços, que disfrutem tots els actes que hem preparat i que participem de tots ells. Si estem units, l'alegria sempre serà més gran. I per últim, donar-los les bones festes i dir-los que visca Xàbia i que visca la Mare de Déu de Loreto. Gràcies i bona nit a tots.